aquest carrer està brut. Com és possible? Què ha sigut l'incívic que no estima Sant Celoni? Home, i de què serveix fer-ho bé? A mi m'han explicat que el camió que passa avui dels contenidors de reciclatge després ho barreja tot. Jo no tinc ni temps, ni lloc, ni ganes de reciclar. Però escolta, ja ho fan d'altres, no? Si alguns no ho fem, tampoc passarà res, crec jo, eh? Amb els impostos que pago? Mira tu, que separin ells les escombraries. No és pas problema meu. Quin munt d'excuses i mentides. Reciclar és molt fàcil i està a les nostres mans. Recordeu les normes bàsiques?